Bueno, estem a l'abocador i estem en un lloc que qualsevol lloc que tingui unes característiques de poca població, que estigui ben lluny de la costa, que estigui sobretot en poques possibilitats d'un desenvolupament econòmic, bueno, vos trobareu situacions com aquestes, on tot el que tenim està deixat, està abandonat. Acabem de veure com estan les valles, com està... Bueno, passar per aquí és com trobar-te a 40, 50 anys atrás. Està tot deixat i abandonat. Per això aquí podem veure unes instal·lacions. La seva falta de manteniment, nosaltres no hem obert res, ja està obert, i l'únic que estem veient és que està encara el foc encès. I, veure encara que després de 4 mesos continua el foc i continua cremant, i on les instal·lacions, que són instal·lacions municipals, que és en diner públic, i en diner públic això continua xumant, i bueno, aquí continuem encara com si estéssim, bueno, en una falta de gestió, de fiscalització de la gestió. No pot estar després de 4 mesos encara cremant la deixalla, i com se permet este tracte de lo públic. Sembla com si ens han vingut a salvar el món, i quan realment tenim una mala casa on podem veure i apreciar com en terra podeu veure les piles, que el tractament de totes les instal·lacions. No vos penseu que està tampoc en bones mans. No volem fer un vídeo denúncia només però és culpa nostra. No, és culpa nostra, de la nostra deixadès, per no fiscalitzar les nostres instal·lacions. O sigui, avui no estem fent imatges per a denunciar que això 4 mesos estan passant i encara continua cremant, o que tot el que tenim al costat està abandonat i deixat, o que no se li fa un bon ús. És culpa nostra de tot això del que passa, perquè no pressionem lo suficient perquè això estigui com tindria que estar. Perquè ens costa molts de calés, perquè molts de diners, molts impostos nostres, els fiquem, i cada vegada ens sancionen perquè no complim en el que tindríem que complir. Ens fan sentir culpables de que no reciclem prou, de que no separem les escombraries. Senyors, aquí ho podeu voler. És culpa nostra. Això que veieu no és culpa de que ho estan fent malament. És culpa nostra que permetim que això se faci malament. I a qualsevol municipi que veien que no complix unes condicions de poder ser una zona potent econòmicament, li implantaran una deixalleria, li implantaran una planta de compostatge, i aquell municipi anirà cada vegada com això, cremant i cremant, fins que no quede res. Sí. Més de 240 dies i això continua cremant. I vos doneu compte que no passa només aquí. A moltes deixalleries o plantes de compostatge, casualment, inclús si ens recordem prop de Madrid, que cremaven cobertes, està passant. Molta gent se preocupa per si això té que anar aquí o té que anar allà, no ho tiréssim aquí, no ho tiréssim allà. Tranquils, que al final li fotem foc. I si no li fotem foc, deixem que creme. Quina és la solució? La solució és pagar cada vegada més per tindre més mals serveis. Però vos recordo, no és culpa de qui ho està fent, no és culpa dels consells comarcals, ni és culpa de tots aquests polítics que tenen grans sous. La culpa és nostra, perquè podem permetre que aquí no hi hagi cap ningú que ho denunciï. Cap partit polític que agafi, i no només en campanyes electorals, sinó que vinguin aquí a fer això que estem nosaltres fent, que ho visualitzi, que sàpiguen com funciona.
repeteixo, no estem acusant, sinó mos estem nosaltres culpabilitzant de que el que mos passa és per la nostra i paraula deixadesa. És una deixadesa de les nostres funcions, perquè mos pensem que per pagar ja és suficient. Ni pagant és suficient. Se té que fiscalitzar. Possiblement paguem poc. Encara mos demanaran que paguéssim molt més. Però vos garantizo que pagant molt més no estirem millor. Bueno, estem a una planta de gestió de residus. Primera planta, un abocador. Vos sonarà això. Després en aquest abocador van aprofitar i van fer una planta de compostatge per aprofitar la fracció resta. I finalment anem voltant perquè veureu primer contenedors grocs, blaus, verds, els diferents contenedors que tenim a les ciutats. I, bueno, i al final això se va arribar que això era una planta de compostatge a lo bèstia. Tot anava bé fins que un dia va prendre foc la matèria de planta de compostatge i aquí ho veu, 4 mesos i encara està cremant. Sembla ser que complia totes les normatives, però les normatives, complint-les totes, doncs aquí van fallar. I res és segur. Aquí, per exemple, veu que la planta, aquí, hi ha com poc matèria i no hi ha cap mena de llana en terra. Vull dir que tota la matèria, han vist piles per terra, vosaltres imagineu el que mos diuen que contaminen les piles, doncs sapigueu que aquí les piles són com a pedres, o sigui que anem per terra a milers. Quina gestió hi ha, quins controls hi ha per l'Agència Catalana de Residus a aquest lloc? Doncs possiblement a nosaltres mos estan venent la borra que ho tenim que fer tot bé si no mos pujan els impostos, però d'aquests impostos el que ve és que la gestió que s'està fent és nefasta. I estem en una zona que, fixeu al final, hi ha els seus pinars, devia ser el seu encant, però l'encant d'esta zona se va trencar en el moment que vam ficar aquest macroprojecte aquí. És llàstima que cada vegada aquests macroprojectes van a més llocs, a Tivisa, Lomas de Barberans, aquí a Botarell, quan estem ara. I bueno, el que demanem és que quan els veïns veuen que van a ficar-se aquestes indústries, aquests llocs de gestió de residus, que almenys tinguin la decència de quan els veïns presenten al·legacions, que aquestes al·legacions s'escolten, i si es fan és per millorar el que té que vindre i evitar problemes ambientals com els que hem tingut aquí. Gràcies.